Fer realitat un somni és a les teves mans. Cadascun de nosaltres compta. Però el més important és que darrere nostra seran milers. L'11 de setembre fem via cap a la llibertat. L'11 de setembre uneix-te a la cadena humana per la independència. Tot un país unint les mans, de nord a sud, per fer saber al món que res no ens pot parar, quan de debò volem ser lliures. Via catalana cap a la independència. Apunta-t'hi a via.assemblea.cat.